La proposta d'aquesta setmana, Segle XX, és un documental alemany del 2004 que reconstrueix els perfils humans, les motivacions i les activitats del que va ser la principal xarxa de resistència antinazi dins del Tercer Reich, l'anomenada Orquestra Roja. Ho fa a través d'un collage de testimonis dels escassos supervivents i de molts familiars dels membres del grup, sense narrador ni veu en off. Die Rote Kapelle, l'Orquestra Roja, és el nom que la Gestapo va posar per titllar-los de comunistes i perquè alguns d'ells eren molt aficionats a la música, a un grup heterogeni de ciutadans alemanys que, moguts per la repugnància moral davant del nazisme, davant les persecucions antisemites, davant la guerra d'agressió que el Reich havia desencadenat, van decidir combatre activament la dictadura. En l'origen del grup hi havia un cercle d'amics berlinesos configurat des de finals dels anys 30. Funcionaris, algun oficial de les Forces Armades, joves estudiants de secundària, moltes dones. No eren obrers, sinó gent de classe mitjana, de tarannà progressista, però sense vincles amb el Partit Comunista clandestí. Des del setembre de 1939, i vencent el fervor patriòtic provocat per l'inici de la guerra, van establir contactes amb les ambaixades dels Estats Units i de la Unió Soviètica, encara neutrals, i després van passar informació a aquesta última, convençuts que només la derrota militar podia fer caure Hitler. Tanmateix, més que a l'espionatge, es van dedicar a l'activisme, a la difusió de pasquins i a la contrapropaganda, sobretot des de les primeres ensopegades de la Wehrmacht al front de l'Est. Fins que, al setembre de 1942, la Gestapo desarticulà el grup i en va detenir més de 100 membres. Qualificats de traïdors i jutjats per un Consell de Guerra, 49 entre ells van ser executats, els homes a la forca i les dones a la guillotina. Els supervivents, d'altra banda, tampoc no ho van tenir fàcil després del 1945. A l'Alemanya Occidental, i en la lògica de la Guerra Freda, l'Orquestra Roja va ser vista com una xarxa d'espies soviètics. A l'Alemanya Oriental, el règim comunista se'ls apropià a efectes propagandístics i els va convertir quasi en uns precursors de l'Stasi. No cal dir que, en termes pràctics, l'activitat de l'Orquestra Roja, com la dels estudiants muniquesos del grup La Rosa Blanca i alguns altres nuclis antinazis, va fer poc mal al règim de Hitler. En termes històrics i morals, aquest grapat d'homes i dones van salvar l'honor del poble alemany. Van demostrar que entre 80 milions d'individus seduïts o atemorits per aquell sistema criminal subsistien almenys uns centenars de ciutadans decents, dignes i justos. Per al meu pare, per a l'Audra i per tots els que s'oposen a l'opressió. L'Orquestra Roja va ser el més nombrós de tots els grups de resistents que van lluitar contra Hitler a Alemanya. El 1942 van detenir gairebé tots els seus membres. Molts d'ells van ser torturats i executats. La propaganda nazi els va desacreditar titllant-los d'espies comunistes i de traïdors. Una mentida que va passar a la història com a veritat. En aquest documental, els pocs membres de l'Orquestra Roja que encara són vius i els seus familiars expliquen per primera vegada l'autèntica història de l'organització. L'Orquestra Roja. Era un grup de persones molt diferents, de sexes, temperaments, idees polítiques i formacions diferents, però totes unides pel desig de posar fi al nacionalsocialisme i a la guerra.
Era un col·lectiu que volia que aquella guerra espantosa s'acabés. Lluitaven per la llibertat de les persones i, amb independència dels seus orígens, eren tots idealistes. Cada vegada estava més convençut que s'havia de fer alguna cosa contra en Hitler. Alguns havien estat en camps de concentració i, naturalment, no ho havien oblidat. Hi ha una pel·lícula que porta per títol un dels principis bàsics de la Cato. Tothom parla, però ningú fa res. A les criatures, en Harro sempre ens portava amb la seva barca de vela i fèiem pícnics i barbacoes. Per nosaltres era un món completament nou. Ens encantava. Hi havia algú que tocava la guitarra i algú altre que tocava l'acordió i cantaven unes cançons precioses. Els hi asseguro que no volia passar-me tot el dia parlant sobre el que feia el nostre estimat Führer. Vam fer un pícnic al bosc de Grunewald i al cap d'una estona en Kurt Schumacher va desaparèixer. Portava una granada falsa, de fusta, i s'estava entrenant a llançar-la i a posar-se cobert. S'estava preparant per la revolució. Eren gent que s'estava asfixiant enmig d'aquell fangar. No ho entenc. Com es podia passejar amunt i avall amb aquells uniformes de color groc mostassa, la gent? Semblaven cagarros. No podies jutjar les persones per si deien Heil Hitler o no. Haurien pogut ser nazis, resistents que fingien, o simplement gent que tant li feia tot. Sovint tenia la sensació que hi havia un núvol negre que ho tapava tot. La majoria de gent vivia amb la por al cos, perquè la detenció i la represàlia es podien produir en qualsevol moment. I els van decapitar com en Creighton, el pianista, que s'havia limitat a fer-li un comentari negatiu a un amic de la seva mare. Sempre estaves alerta, escoltant tot el que es deia al teu voltant. Ningú parlava amb llibertat. Amb gent que no coneixies no hi parlaves. No es poden imaginar com era allò.
Només podies parlar amb completa llibertat quan eres al bany, amb l'aixeta oberta o en un cotxe en marxa. Escoltàvem la BBC. Encara avui, quan sento aquella sintonia, em venen calfreds d'emoció. Ens podrien haver condemnat a mort només per escoltar aquella emissora. Escoltar la BBC era un delicte que es castigava amb la mort. Em va sorprendre descobrir que el 1939, quan en Hitler va recórrer la guerra, a Alemanya hi havia unes 800.000 persones, la majoria socialdemòcrates i comunistes, esperant judici o condemnades en camps de concentració per dissidència, resistència o càrrecs similars. Per mi és molta resistència. Alemanya no era monolítica i em sembla que tot just comencem a donar-nos-en ara. La família Ferch vivia a prop de nosaltres, al carrer Lanaus. I a casa seva hi vaig conèixer en Himpel, el dentista, que era un antinazi impenitent, i em va caure bé immediatament. La seva promesa, de cognom, es deia Terville. Vam començar a parlar i després, quan estàvem sols, em va preguntar si m'agradaria col·laborar amb ell. Al principi no vaig entendre què volia dir, però llavors em va dir: estic posant la meva vida a les teves mans, i ho vaig entendre, i li vaig dir: sí, podríem col·laborar. En Helmut Himpel anava en secret a casa dels seus pacients jueus i els tractava sense cobrar-los res. En Helmut li portava menjar a un arquitecte jueu que es deia Nachlicht. No tinc ni idea de com s'ho feia. La meva germana, naturalment, portava l'estel de David, i en Helmut Roloff estava amb ella i se'ls hi va acostar un policia i li va dir a en Helmut: s'hauria d'apartar d'aquesta dona. No veu que és jueva? Però en Helmut Roloff no tenia ni el més mínim interès en tota aquella ridícula propaganda nazi i va continuar acompanyant la meva germana. Molt a prop de casa, en una cantonada, hi havia una botiga i els hi havien fet biques tots els vidres dels aparadors. I al davant hi havia tot de gent mirant-s'ho. La família jueva encara era a dins, amagada rere unes cortines. Però, de sobte, el fill, que devia tenir 15 o 16 anys, va treure el cap un moment. I tots els aris que hi havia fora mirant-s'ho van arrencar a córrer immediatament, perquè estaven morts de por. Tot i que una estona abans havien demostrat ser prou valents per trencar-ho tot. Anava en tren i, de cop i volta, vaig veure que la sinagoga del carrer Fasanen s'estava cremant. Hi havia moltes flames i tothom que hi havia al tren les va veure perfectament, però ningú va dir res. Jo em vaig enfadar molt i vaig dir: com és que ningú va apagar el foc? On són els bombers? I tothom es va quedar assegut en silenci. Ningú em va mirar ni va dir res. Em vaig posar furiosa. Gairebé tothom sabia que detenien els jueus, els portaven a l'estació de Grunewald i els enviaven a l'est.
Com ho descobrien? La gent en parlava. Alguns ho descobrien per accident, o algun treballador de la companyia ferroviària ho veia i ho explicava a la seva dona, que després ho explicava a la seva sogra o una tia, i s'anava sabent així, de boca en boca. Quan desapareixia o moria algú, te n'assabentaves de vegades perquè resultava que era un amic de la família. Vam sol·licitar un visat per emigrar als Estats Units i ens van dir: molt bé, ja són a la llista, i segurament els hi tocarà d'aquí a 8 anys. O sigui que haurien pogut emigrar el 1944, quan els meus pares ja els havien assassinat, i la meva germana vivia amagada, sobrevivint com podia, i a mi m'havien enviat a Anglaterra. A Berlín no hi havia cap organització de resistència amb un lideratge jeràrquic. L'únic que hi havia eren cercles d'amics i contactes merament personals entre resistents. Aquests grups, que estaven bastant mal organitzats, van començar a funcionar a finals dels anys 30. Les principals figures eren un oficial de les forces aèries, en Schulze-Boysen, i l'Arvid Harnack. L'Arvid Harnack treballava al Ministeri d'Economia i estava en contacte amb l'ambaixada soviètica des de mitjans dels anys 30. A principis del 1941, en Harnack i en Harro Schulze-Boysen van anar a l'ambaixada soviètica i van informar als soviètics que l'ofensiva d'en Hitler contra l'URSS era imminent. No crec que l'Arvid Harnack es considerés un traïdor, perquè creia que el seu deure era advertir els altres que els grans criminals, els grans traïdors, eren els nazis. Si hi ha una sèrie de persones que, bàsicament, són dissidents, que no estan d'acord amb les polítiques d'en Hitler, el més lògic és que aquestes persones lluitin contra en Hitler amb tots els mitjans que tinguin a l'abast. I un d'aquests mitjans serà facilitar informació a tothom que sigui enemic d'en Hitler. Amb l'ambaixada nord-americana hi havia una connexió similar, però a través de la Mildred Harnack. Va néixer a Wisconsin i va ser l'única dona nord-americana que els nazis van executar per traïció. Va ser l'any 43. La meva mare va conèixer la senyora Harnack i el meu pare es va alegrar molt de saber que el seu marit havia estat als Estats Units i el va anar a veure en missió oficial i li va dir que algun dia potser podrien anar a dinar junts i l'Arvid li va dir que li agradaria molt. El 1938, en Donald Heath veia sovint l'Arvid Harnack. En Donald Heath era el primer secretari de l'ambaixada nord-americana a Berlín. I tenia una segona missió, que era passar-li informació a en Henry Morgenthau, el secretari del Tresor nord-americà. Vam anar a Krumelanke, que era als afores de Berlín, i vam fer un llarg passeig pel bosc amb l'Arvid i la Mildred. I jo anava escoltant la conversació i vaig pensar: ostres, el meu pare i l'Arvid són molt bons amics i en canvi es discuteixen i s'insulten. I tot això és secret. M'adonava que estaven parlant en secret i, efectivament, quan vam tornar a casa, el meu pare em va dir: no parlis amb ningú d'on anem, amb qui ens veiem i qui ens truca. El que més interessava al meu pare eren els detalls sobre els preparatius de la invasió de Rússia. En Schulze-Boysen sabia que hi havia avions que feien vols de reconeixement prop de la frontera soviètica i que hi havia moviments de tropes. I en Harnack tenia informació sobre els preparatius econòmics de la guerra. En Morgenthau i el president Roosevelt li van comunicar al meu pare que la prioritat era trobar persones que els hi poguessin dir amb temps si la insensatesa d'en Hitler i la insensatesa de Mussolini en qüestions de diners portarien Wall Street a una altra catàstrofe.
En Donald Heath i l'Arfid Harnack es van fer bastant amics. Durant un altre d'aquells passejos, l'Arfid li va dir al meu pare: «Jo puc fer de pont entre els Estats Units i els russos aquí, a Alemanya. Ens entenem perfectament i jo els hi podria ser de gran utilitat a tots dos països». Els soviètics li van donar al grup de Berlín uns quants transmissors de Morse per si perdien el contacte, però a l'hora de la veritat no van funcionar. En Hans Coppi els hi va donar el transmissor en Fritz i la Hannelore Thiel i ells el van amagar a casa seva. A més de facilitar-los informació als aliats, els resistents d'aquí de Berlín, es dedicaven a altres activitats, com ara la distribució d'adhesius, la distribució de fullets de contrapropaganda sobre els crims que es cometien al front de l'est i l'ajuda als perseguits. El meu pare va ajudar a molta gent a fugir d'Alemanya per anar als Estats Units perquè hi tenia contactes. La meva germana Mitya, la Kato i una altra noia pujaven als trens que transportaven presoners de guerra francesos. Estava prohibit establir contacte de qualsevol tipus amb estrangers. Però nosaltres no acceptàvem aquesta prohibició. Van començar agafant petites notes en què els presoners els hi deien què necessitaven més. I elles els hi aconseguien. Cada dia agafava el mateix tren i a Westkreuz havia de canviar de tren. I m'esperava fins que arribava el tren de França. I llavors hi pujava, intercanviava alguna cosa amb els francesos i desapareixia. Per mi era una aventura, però també hi havia l'aspecte de la calidesa humana. Els francesos estaven contents i jo també. La primavera del 1942 a Berlín hi va haver una gran exposició antisoviètica que es titulava El paradís soviètic. Els membres de l'Orquestra Roja volien fer alguna cosa en contra d'allò i van imprimir uns adhesius que deien: El paradís nazi, guerra, fam, mentides i la Gestapo. Fins quan? Sempre eren un noi i una noia, com si fossin una parella. I les noies enganxaven els adhesius. I a una certa distància hi havia en Harro Schulze-Boysen, que vigilava. Anava d'uniforme i portava la pistola per protegir-los. Semblava l'oficial alemany perfecte. Prim, amb la mirada penetrant. Però era molt intel·ligent i aquest detall no encaixava gaire amb la imatge del típic oficial alemany. En Harro volia que la gent s'adonés que aquella guerra era un crim, que era impossible guanyar-la i que es violaven constantment els drets humans. Aquests jueus van atiar l'odi contra l'exèrcit alemany. Quan les tropes alemanyes van ser derrotades per primera vegada prop de Moscou, el grup va començar a escriure i distribuir fullets. En Schulze-Boysen va portar fotografies prohibides i diaris suïssos i espanyols que parlaven del progrés de la guerra. I allò ens va animar molt.
L'hivern del 1941 al 1942 van redactar i distribuir un fullet que era molt crític amb els nazis. En nom del Reich, es tortura i es cometen les brutalitats més horripilants contra els civils i els presoners de guerra. Cada nou dia de guerra comporta més dolor i més sofriment. Cada dia augmenta l'import del compte que haurem de pagar al final. Què podem fer per exercir el dret a la llibertat? Cadascun de nosaltres hauria de fer exactament el contrari del que li exigeix aquest govern. Van fer una llista de personalitats poderoses, de gent que tenia càrrecs importants, i els hi van enviar el fullet. Anònimament? Anònimament, per descomptat. No hi podíem pas posar l'adreça del remitent. Em sembla que al pobre remitent li haurien passat les ganes de riure. Escrivien els fullets a màquina fent-ne 5 còpies en paper carbó i els ficaven en sobres. Tancàvem els sobres amb els guants posats. Costava trobar sobres i era poc aconsellable enviar gaires cartes iguals des d'una mateixa bústia. A l'oficina de correus se n'haurien adonat. Anava en metro des de casa meva fins a la plaça Til. I a la falda hi portava un maletí ple d'escrits revolucionaris. Per garantir la seguretat, era vital que ningú conegués tots els membres del grup. Així, si detenien algú, aquest algú no podria delatar tots els altres. La majoria només tenia contacte amb les 3, 4 o 5 persones amb qui treballava directament. De vegades, la Gestapo t'aturava i t'escorcollava sense cap motiu. Però nosaltres no pensàvem constantment en el que ens podia passar si la Gestapo ens aturava. El que fèiem era concentrar-nos a passar tan desapercebuts com fos possible. Man muss sich möglichst unauffällig verhalten. La gent que rebia aquells fullets no es limitava a llegir-los i llançar-los. La majoria els entregava a la policia o a la Gestapo. Als arxius de la Gestapo s'hi van trobar llargues llistes de destinataris i oficines de correus i intents de determinar l'origen del paper i dels sobres. I el fet que aquestes frenètiques investigacions de la Gestapo no portessin enlloc demostra l'alt nivell de professionalitat amb què treballava el grup. Hi havia un empleat dels serveis d'informació militar soviètics que vivia a Brussel·les i la tardor del 1941 va rebre per ràdio un missatge de Moscou que li ordenava desplaçar-se a Berlín.
perquè les transmissions amb morts entre Berlín i Moscou no van arribar a funcionar mai. El missatge contenia les adreces xifrades de 3 membres de l'Orquestra Roja de Berlín. I la Gestapo, després de descobrir les cèl·lules de l'Orquestra Roja de Brussel·les i de París l'estiu del 1942, va poder desxifrar el missatge. Era el 12 de setembre de 1942. Era a la matinada. De cop i volta vaig sentir un crit. Quiet! No es mogui o disparo! I vaig mirar per la finestra amb molta cautela. El meu pare havia intentat escapar-se pel soterrani, però l'havien agafat. Havien envoltat tota la casa. El 16 de setembre de 1942 va venir la Gestapo. Va venir un agent per cada habitació que hi havia a la casa. La Libertas em va venir a veure i em va dir: ha passat una cosa espantosa. Han detingut en Harro. Quan van detenir en Schulze Boysen, els TIL es van començar a preocupar molt pel radiotransmissor. Van decidir portar-li d'amagat a en Helmut Himpel. Un dia, la senyoreta Terville, la promesa d'en Himpel, em va trucar i em va demanar que hi anés immediatament. Només hi havia en Himpel. A la senyoreta Terville no la vaig tornar a veure. En Himpel em va dir: sisplau, emporta't això i amaga-ho. No sé si li hauria d'haver dit que ho havia de consultar amb els meus pares. Hauria sigut ridícul. Vaig agafar la maleta i me la vaig endur. I com que ningú em va aturar ni em va escorcollar, no em va passar res. Havien emmanillat el meu pare. Érem tots aquí, a la terrassa, asseguts. I fins i tot vam parlar amb aquells nois. No enteníem com era de terrible el que acabava de passar. El meu pare tenia l'estómac delicat i els hi va preguntar als de la Gestapo si es podia prendre el medicament. I li van dir, ni parlar-ne, perquè hauria pogut ser verí, esclar. La meva mare, la meva tia i jo estàvem prenent el te. I va sonar el timbre. I jo vaig anar a obrir la porta. Eren 2 goril·les fastigosos. Un tenia una berruga al front. Van dir, policia criminal. I jo vaig dir, què volen? És a casa el teu germà? No, no hi és. Doncs on és?
No ho sé. Els hi hauria hagut de preguntar si es pensaven que era l'escarcellera del meu germà i jo. Em van preguntar on era la seva habitació i em van empènyer i van entrar a la seva habitació. Al cap d'una estona, el meu germà va arribar a casa. Estem buscant una maleta. I vaig dir, quin tipus de maleta? I em van dir, no intentis enganyar-nos. En Hempel ja ens ho ha dit tot. Va ser una ximpleria dir-me allò, perquè llavors jo ja vaig saber que tenien en Hempel i que no hi havia cap necessitat de negar que tenia la maleta. I vaig dir, aquella maleta. No l'havia obert mai, la maleta. No podia. No tenia la clau. I és el que em va salvar la vida. Vam esperar molta estona, mudes de por. I llavors va sortir en Helmut, amb els dos goril·les al darrere. Und hinter ihm diese beiden Kerle so in Tuchfühlung. Die ließen ihn gar nicht alleine gehen. Després va arribar el meu pare i li vam dir, i em vaig quedar molt preocupada perquè es va seure al seu escriptori. Es va tapar els ulls amb les mans i li van començar a caure llàgrimes entre els dits. No havia vist mai plorar el meu pare, jo. Va ser horrible. Es van endur els detinguts al quarter general de la Gestapo, al carrer Prinz Albrecht 8. El meu pare i a la meva germana se'ls van endur al carrer Prinz Albrecht i a la meva mare i a mi se'ns van endur a Alexanderplatz. Primer es van ocupar de la burocràcia i els van fotografiar. Em tenien assegut en una cadira i jo anava pensant què els hi podia dir, perquè suposava que em farien moltes preguntes. Què li va passar pel cap en aquell moment? Pensava què podia fer per sortir d'allà. Què podia dir que quedés creïble sense trair els altres. Creu que el que el va salvar va ser que va tenir temps de pensar el que havia de dir i presentar-se com un noi totalment innocent, que l'únic que havia fet era tocar amb en Hempel i la seva nòvia. En part era veritat. Els hi agradava molt la música i tenien una gran col·lecció de discos. I la segona raó va ser que cap dels seus amics el va delatar. Aquest és en Schulze Boysen? Aquest, em sembla, és en Groydens. Sí, és en Groydens. Aquest és en Hempel. I aquesta és la seva nòvia, la senyoreta Terville. La tardor del 1942, la Gestapo va detenir més de 100 membres del que ells anomenaven l'Orquestra Roja. A la meva mare i a mi ens van posar en règim d'aïllament. Jo era una pobra adolescent de 16 anys, romàntica i somiadora. I tota sola a la cel·la m'ho vaig passar molt malament. No sabia si em deixarien anar algun dia, ni què havia de dir, ni què em podia passar. El meu pare em va fer una carícia al cap i em va dir: adeu, fill meu. I llavors van començar els interrogatoris.
Duraven hores i hores. Ja tenien tots els noms, però tot i això et preguntaven: coneixes aquest? O coneixes aquell altre? I no, jo no coneixia ningú. Si deies que no, et deien, és mentida. Si deies que sí, delataves un company. El primer agent de la Gestapo que em va interrogar no era gens simpàtic, però no em va pagar. Vaig pensar que això arribaria després. Durant alguns dels interrogatoris van pagar i van torturar els detinguts. I les secretàries es limitaven a apartar la mirada. La Gestapo feia servir la tortura i estratagemes psicològics. L'aniversari del meu pare era el 12 de novembre i vam menjar el seu plat preferit, que era l'ànec rostit. Ens van deixar per a taula allà mateix, al carrer Prinz Albrecht, a la taula d'un oficial de la Gestapo. I un altre dia vam menjar ànec rostit aquí, a casa, perquè ja ens havien posat en llibertat. I li vam preparar un sopar d'aniversari i vam sopar tots 4 junts. Naturalment, hi havia micròfons a totes les habitacions. Quan em van portar a baix, a la cel·la, em van emmanillar. I al cap d'una setmana, quan em van portar a la presó d'Spandau, em van treure les manilles. I dormia amb les manilles posades? Naturalment. No et pots pas passar una setmana sense dormir. L'endemà al matí, el meu pare va dir que volia anar a buscar en Helmut. I jo li vaig dir que l'acompanyaria. Vam arribar a Alexanderplatz i la gent de la Gestapo que ens va rebre va ser molt educat. Ens va dir: seguin, sisplau, en què els puc ajudar? Com que el meu pare no deia res, jo vaig dir que havien detingut el meu germà el dia abans i que volíem saber on era. I la gent va consultar un llibre molt gruixut que tenia i ens va dir: no és aquí, vagin al carrer Prinz Albrecht. És on porten els autors de delictes greus. Semblava una casa qualsevol. Vaig trucar al timbre i qui havia de sortir? El goril·la de la berruga al front. Era com si ens estigués esperant. Segui, professor, sisplau. Molt ben educat, també. Com pot ser que el seu fill hagi fet una cosa així? I el meu pare va preguntar: què ha fet? No en sabem res, nosaltres. Em van interrogar fins que vaig acabar per cridar. Els hi vaig dir: ja els hi he dit que no en sabem res dels assumptes personals del meu germà. Res. Evidentment, no els hi vam dir que a casa en parlàvem tot sovint. I ens van dir: si no en saben res, no cal que els hi diguem res. I en tot cas, el seu germà es queda aquí. El llit estava ple de puces i xinxes. Si t'hi volies ajeure, primer havies de dedicar una estona a treure-les.
No paraven de picar-nos i ens vam queixar. És curiós, però ens tenien en una presó per homes. En qualsevol cas, el guarda ens va dir: així ajuden a alimentar els animals. Sempre més me n'he recordat d'allò. Tenien tantes dones a la presó d'homes que van decidir reservar el 5è pis a les dones. I jo era al 4è pis. I les dones van donar molta vida a la presó. La cel·la d'en Rainer Kuchenmeister era just a sota la de la Cato i intercanviaven cartes passant-se-les amunt i avall amb un cordill. Ens vam fer amics. La Cato es va convertir en un trosset de la meva existència i jo en un trosset de la seva. Era important tenir algú per cuidar. Després, un cop al camp de concentració, també vaig trobar immediatament algú per cuidar. L'única manera de no perdre la integritat era ajudar algú altre. La meva mare em va explicar que la Cato xiulava una cançó que es deia «El pensament és lliure» a la vora de la finestra i alegrava una mica a tothom. Cada dissabte, la meva germana i jo anàvem al carrer Prinz Albrecht a portar-li menjar a en Helmut. No recordo per quants passadissos ens feien passar i havien d'obrir totes les portes amb unes claus gegants, però mai ens deixaven veure en Helmut. M'ho deixaven allà. Ho burxaven tot amb els seus fastigosos punyals. Per si hi havia algun enemic a dintre. Era insultant. Després ho segellaven i llavors ja ho podien portar a la presó d'Spandau. De nit, quan no podia dormir, pensava quin mal podia haver fet. No em vaig penedir mai dels meus actes, tot i que estava segur que aquella gent em mataria. Com que hi havia militars implicats, les autoritats van decidir que els jutjaria a tots un tribunal militar, fins i tot als civils i a les dones. Vaig decidir que m'havia de posar en contacte amb en Himpel per saber què els hi havia dit. Per curar-me en salut, li vaig escriure una acusació. Li vaig escriure: benvolgut senyor Himpel, no entenc com va poder dir que parlàvem de política. L'únic que fèiem era tocar. Estava segur que ell ja entendria el que volia. Els presos havien de sortir a caminar pel pati un cop al dia. Havíem de caminar en ordre, segons el número de cel·la. I jo estava lluny d'en Himpel. I vaig sortir de la fila
tot fent veure que tenia una sabata descordada. Quan vaig veure venir en Hempel, em vaig posar davant seu. I quan ja el tenia prou a prop, li vaig passar la nota. El cor m'anava 100 per hora. En Hempel va fer desaparèixer la nota. No van descobrir cap de les notes que ens vam escriure. La seva resposta deia: vaig declarar el mateix que tu i que l'M.T., que volia dir la Maria Terville. L'havia escrit retallant i enganxant lletres d'un diari. Em vaig quedar molt més tranquil. Vaig pensar que potser trigarien una mica més a matar-me. El Tribunal Militar tenia un fiscal molt jove i molt ambiciós que es deia Manfred Roeder. Com que amb els interrogatoris de la Gestapo no en va tenir prou, va interrogar personalment tots els membres del grup i els seus familiars. En Hempel em va escriure: semblava bona persona. Per desgràcia, va resultar que no era veritat. Al principi a mi també em va sorprendre agradablement, però no me'n refiava. Li vaig dir que en Hempel era un gran patriota i que els patriotes no feien les coses de què l'acusaven. Però en Roeder no en volia saber res de tot allò. Però jo sabia que si li deia allò em prendria per estúpid, i era l'opinió que volia que tingués de mi. La meva mare va anar a parlar-li de la Cato i després em va dir: quan vaig veure aquell home, la cara que feia i com somreia, em vaig adonar de seguida que no firmaria cap petició de clemència. Van dictar sentència el 19 de desembre i la primera execució va ser el 22 de desembre. Volien anar de pressa i no hi havia hagut cap mena de justícia. La Mildred Harnack no va tenir cap testimoni que declarés a favor seu. Van torturar els acusats per obtenir proves i no van deixar que parlessin amb els seus advocats. Els hi van adjudicar uns quants advocats d'ofici que van parlar amb els seus clients el dia abans o el mateix dia del judici i durant uns 5 minuts. Una frase del veredicte deia: Schulze-Boysen no ha servit mai honradament l'estat nacional socialista. I aquesta frase em fa estar molt orgullós del meu germà. Les primeres penes de mort es van dictar al desembre. Et tancaven a la cel·la i t'ho deien. Estimat Rainer, no m'esperava que el fiscal exigís que em condemnessin a mort. Però, Rainer, m'estimo tant la vida i la gent que em sembla impossible que em pugui passar una cosa així. I després em va escriure dient-me: s'ha confirmat. M'han condemnat a mort.
Va ser una bogeria. Van executar criatures perquè havien enganxat adhesius i perquè estaven en contra de la guerra. Quan la van detenir, la Liana Berkowitz tenia 18 anys. Estava embarassada de 3 mesos. La Hilda Coppi estava embarassada de 8 mesos. El Tribunal Militar va recomanar que les autoritats tinguessin clemència d'ella i d'alguns altres condemnats. En Hitler va rebutjar les peticions de clemència amb un gargot. Devia estar de mal humor per alguna derrota al front i les va rebutjar totes. El 5 d'agost de 1943 van executar la meva mare i les altres dones. La Hilda Coppi i la Liana Berkowitz van donar llum a la presó. Els hi van atorgar un període de gràcia d'1 mes i mig i després les van guillotinar a la presó de Plötzensee. El fill de la Liana Berkowitz se'l van endur a l'hospital, però es va morir al cap de poc. No se sap si es va morir a causa de la malnutrició de la Liana mentre era a la presó o si va ser víctima d'una purga dels nazis. El judici d'en Himpel va ser al gener. I va tornar a la presó amb les mans lligades. Els condemnats a mort sempre els lligaven les mans. Estimada Cato, m'és impossible escriure tot el que sento per tu. Ahir va ser un dia horrorós. Va ser quan es va fer públic el veredicte. Però quan et vaig sentir la veu, Cato, em vaig calmar, igual que una criatura que sent parlar la seva mare. Estimat Rainer, ets una persona magnífica. La teva carta em va fer molt feliç. La portaré sempre a sobre, igual que la carta de comiat d'en Heinz Strelow. Si em maten, Rainer, no estiguis trist. No m'oblidis, però, sisplau, sigues raonable i no siguis imprudent. No et converteixis en un màrtir. No tindria cap sentit. Hi ha molta gent que et necessita. Ets molt bona persona i tens molt amor per donar. És la millor qualitat que pot tenir una persona. T'estimo com si fossis el meu germà. Potser algun dia coneixeràs el meu germà Tim i vés a veure la meva mare. Prometem que l'aniràs a veure, estimat Rainer. Com que m'estimo tant la vida i la gent, deixaré aquesta vida sense sentir odi ni ràbia. Potser en Heinz i jo morirem a la mateixa hora. Seria molt bonic. Poder-lo veure al jutjat durant 3 dies va ser fantàstic. Encara continuo creient que un miracle em salvarà. Pensa en el teu pare, Rainer, i no et posis en perill. No sé per què he de morir, però tot té el seu sentit. Ja sé que et penses que no m'agrada que els homes plorin, però no passa res, Rainer. En Heinz també va plorar. Però també ens vam somriure molt l'un a l'altre, perquè junts vam ser molt feliços. Viu la vida, Rainer. Busca la bellesa en l'art i en les persones i aprèn a pensar amb el cor. Que Déu t'acompanyi. T'estimo. Cato. Vaig anar a Berlín i vaig veure la Cato a la cel·la on la van posar abans d'executar-la. Portava un braçal amb les lletres CM. Li vaig dir, Cato, aviat tornarem a estar juntes. Però va fer que no amb el cap i es va assenyalar el braçal. Condemnada a mort. La Cato no parava de plorar. I jo tenia un nus a la gola.
No podia dir res. Què li pots dir a una persona que està a punt de morir? Van instal·lar una viga amb 8 ganxos de carnisser expressament pels membres de l'Orquestra Roja. El mètode d'execució més honorable era l'afusellament. Després venia la guillotina, i el menys honorable, i el van crear pels homes de l'Orquestra Roja, era que et pengessin d'un ganxo de carnisser. En la seva carta de comiat, la Libertas deia: «Parleu-li de nosaltres a tothom». Però en realitat, a la nostra família, li van ordenar no dir ni una paraula sobre aquella qüestió, amb l'amenaça d'enviar-nos a un camp de concentració. En Hitler va insistir molt que ningú havia de saber res de l'existència de l'Orquestra Roja. No podia acceptar i potser ni tan sols podia concebre que hi hagués ciutadans íntegres i honrats capaços de combatre'l. L'endemà del dia que van condemnar en Himpel a mort, van posar en llibertat el meu marit. En Himpel li va donar una nota amb la seva última voluntat perquè la tragués a l'exterior. Tot semblava indicar que allò s'havia acabat. Es va obrir la porta i va sortir en Helmut, que de tan prim que estava semblava un fantasma. Va ser esgarrifós. Vaig portar l'última voluntat d'en Himpel al carrer Zizana. Vaig trucar, però no em van obrir. Quan me n'anava, em vaig trobar el doctor Terville i tot preocupat em va preguntar si la seva mare m'havia obert la porta. Li vaig dir que no i em va dir: «És que no li podia dir a la meva mare que executaran la meva germana. Li he dit que s'han anat a Suïssa amb en Himpel». Després de la guerra, vaig voler tornar a veure la presó. Un cop a dins, vaig sentir una veu que m'era molt familiar. Un guarda els hi estava clavant crits als presos. I quan m'hi vaig acostar, el vaig reconèixer.
Era un dels pitjors guardes que havia tingut jo. El meu pare em va enviar una carta des de Berlín dient-me que havia tingut el disgust més gran de la seva vida. Havia descobert que havien executat l'Arfid i la Mildred. Quin any va ser això? Va ser l'any 45. Quan els aliats van poder entrar a Berlín, va començar immediatament a buscar tothom que coneixia i es va quedar de pedra. Era evident pel que em deia la carta. Deia, és terrible perdre bones persones. Quan era jove, de vegades posava fotografies dels meus pares a sobre d'una taula. Em costava imaginar-me com devien haver sigut, perquè les fotografies estaven immòbils. I fa pocs anys vaig veure un document que el meu pare havia firmat poc abans que l'executessin. I deia que feia 1,86 m d'alçada. Els meus avis m'havien dit que feia 1,96 m. O sigui que jo sempre m'havia imaginat que, per mirar-lo, havia d'alçar la vista. Però aquell document em va aclarir que haurien fet la mateixa alçada. Vaig descobrir amb gran sorpresa que la gent de la resistència, fins i tot els del 20 de juliol, van trigar molts anys a cobrar una pensió. Els seus marits eren traïdors. Tot i que havien lluitat contra en Hitler, no cobraven cap pensió, mentre que les viudes dels membres de les SS i gent per l'estil cobraven pensions. La meva germana, en Marie, em va dir que el govern alemany li pagava una pensió que, pel que recordo, era d'uns $25 al mes pel que havia sofert com a no ària, que va viure en la clandestinitat a Berlín. I en aquells $25 hi havia inclosa la compensació per la mort dels meus pares. En deien compensació. Quina bestiesa. No es pot compensar una cosa així. Eren 5 marcs per cada dia passat al camp. I els hi vaig dir, llàstima que no m'hi passés 10 anys, almenys m'hauria pogut pagar unes quantes cerveses més. El meu assistent social el van absoldre oficialment de qualsevol càrrec per col·laboració amb els nazis. Jo vaig haver d'omplir un qüestionari. Allà on preguntaven pel meu pare vaig posar executat. I em van dir, pels morts no hi ha cap compensació. I va ser quan vaig decidir anar-me'n del país. Al Berlín Oest tenien por de reconèixer que havien format part de l'Orquestra Roja. Teníem la sensació que els nazis continuaven al poder. I sempre més l'he tingut, aquesta por. La gent continuava sent seguidora d'en Hitler. El que passa és que ningú ho deia. Però, evidentment, no es van transformar en demòcrates de la nit al dia quan es va acabar la guerra. A finals dels anys 40, a l'oest, els meus pares i els seus amics encara els qualificaven de traïdors. Havien intentat combatre en Hitler, però allò continuava sent haver-se equivocat de bàndol. La guerra es va acabar l'any 45 i la Guerra Freda va començar l'any 47. I, a partir d'aquell moment, els antics nazis i l'antiga Gestapo van ser molt útils. En Horst Kopkov, un dels pitjors investigadors de la Comissió Especial de l'Orquestra Roja, va cooperar molt amb els aliats. Els serveis secrets britànics li van proporcionar una nova identitat. De cop i volta ja no es deia Horst Kopkov, sinó Horst Cordes. Va començar una nova carrera com si no hagués passat res.
El senyor Roder, que havia sigut el fiscal del cas de l'Orquestra Roja, també intentava salvar la pell. Intentava fer-los creure als nord-americans que l'Orquestra Roja era un grup d'espies molt perillós i que encara continuava actiu. Aquella obsessió pels espies la va desencadenar la Guerra Freda. L'Orquestra Roja, que li havia posat aquest nom la mateixa Gestapo, es va convertir en sinònim d'espies soviètics. A partir del 1945, tant el bloc de l'Est com Occident van utilitzar aquella falsa imatge, però cadascú en benefici propi. En Heinz Honeck, que era un periodista de l'Oest, va crear la imatge perfecta d'un grup d'espies que enviava missatges per ràdio a Moscou. Com va descobrir que havien enviat aquells suposats 500 missatges? Allò que es va escriure dels 500 missatges, que fins i tot jo, per desgràcia, vaig escriure, es basava en informació obtinguda de persones que tenien uns certs coneixements sobre el tema, però que no en tenien cap prova. Si l'exèrcit soviètic hagués rebut el tipus d'informació que alguns dels llibres més sensacionalistes deien que l'Orquestra Roja li havia enviat, l'URSS hauria pogut reaccionar de manera molt més eficaç a les mesures dels alemanys. A Occident es tenia la imatge d'un grup que espiava i espiava amb èxit pels soviètics, i al bloc de l'Est es parlava d'una secció d'exploradors. No espies, sinó exploradors, que tenia connotacions positives. Honorat de manera pòstuma amb una medalla al patriotisme. El director de Seguretat Estatal va declarar que l'Orquestra Roja era la predecessora del Ministeri de Seguretat Estatal de l'Est. Em va sorprendre molt veure, en grans celebracions nacionals de la República Democràtica Alemanya, retrats de membres de l'Orquestra Roja al costat de retrats de guàrdies fronterers que havien mort en tirotejos amb les forces de seguretat occidentals. Feien servir l'Orquestra Roja per fer propaganda del règim. Pour faire la propagande du régime. Communism in reality is not a political party. It is a way of life, an evil and malignant way of life. It reveals a condition akin to disease that spreads like an epidemic. And like an epidemic, a quarantine is necessary to keep it from infecting this nation. El 1945 i el 1946, l'organisme precursor de la CIA va començar a crear dossiers de tots els membres de l'Orquestra Roja. Els nord-americans no tan sols van copiar les fotografies de la Gestapo, sinó que en van absorbir la condemna moral. Alguns supervivents de l'Orquestra Roja van intentar portar en Roder als tribunals per les moltes penes de mort que havia sol·licitat el jutge. El fiscal Fink va dur a terme una investigació preliminar entre el 1949 i el 1951. Es va arxivar la denúncia amb l'argument que no s'havia comès cap injustícia. En Roder havia actuat segons el que ordenaven les lleis del 1942. I la injustícia es va ratificar el 1951.
En tot el sistema judicial no hi va haver ningú que pagués per cap dels crims que es van cometre en nom de la justícia nazi. Els jutges i els advocats no van anar a la presó, i en part va ser naturalment perquè els van jutjar jutges i advocats. Tots van argumentar que havien aplicat la legislació que hi havia en aquell moment. Però amb aquesta filosofia es pot excusar pràcticament qualsevol cosa. Al 1950, els meus avis van decidir traslladar-se al Berlín Est. I van prendre aquesta decisió, en part, pel fet que el principal fiscal del judici estava en llibertat i era el portaveu d'un partit neonazi. En Roder va declarar com a testimoni en els judicis de Nuremberg i els agents nord-americans li van dir: per desgràcia, a Nuremberg hi trobarà molts advocats del nostre sistema judicial que són jueus. Ho sentim molt per vostè, però no hi podem fer res. I li van dir rient: Al Departament d'Estat hi teníem gent que només buscava la revenja i van dir: no hi ha bons alemanys. No ens digueu que hi va haver alemanys que van fer res ben fet. Si van lluitar contra Hitler, devia ser perquè eren comunistes. No hi podia haver bons alemanys. Tots eren traïdors, quan els únics traïdors eren en Hitler i la seva gent, que havien enganyat el poble alemany. La gent de l'Orquestra Roja, amb les seves diferents opinions polítiques, tenien un objectiu comú, que era destruir el feixisme, i van contribuir a la derrota del feixisme. Et ils l'ont fait, ils ont contribué à le faire. Després de la guerra, els van qualificar d'espies comunistes, però van col·laborar amb Moscou, igual que haurien col·laborat amb Londres. S'havia de posar fi al que passava a Auschwitz, i després al Gulag, naturalment, però allò va passar en una època diferent. Durant la Segona Guerra Mundial, l'enemic era el feixisme. Em sembla que ja és hora de deixar de dividir la poca resistència que hi va haver a Alemanya en bons i dolents. Helmut Roloff va ser posat en llibertat sense judici el 27 de gener de 1943. Va morir el 29 de setembre del 2001. Va ser un dels últims supervivents de l'anomenada Orquestra Roja. Karin Ritz i la seva germana Silva van ser posades en llibertat sense judici el 12 d'octubre de 1942. Avui Karin viu a Berlín. Al febrer de 1943, Rainer Kuchenmeister va ser enviat al camp de concentració de Moringen sense judici. Al febrer de 1945 el van enviar al front. I al març de 1945 els soviètics el van fer presoner. Actualment viu a França. Dels més de 100 membres del grup de resistència berlinès anomenat Orquestra Roja que van ser detinguts el 1942, més de 50 van ser empresonats o enviats a camps de concentració. 49 van ser executats a la presó de Plötzensee.